i tens la vida resolta. I m'imagino que aquest noi ara deu estar fent nocturn a algun puesto per treure's els estudis, perquè ha canviat molt, ja res és estable. Ningú creu que té la feina de per vida. Tothom creu que les coses poden canviar. També és nou. I després, el volum. La cosa s'està disparant. Sigui quin sigui el tema que us interessa, aneu a Google, el busqueu i sortiran 2 milions de resultats. I com nassos es maneguen 2 milions de resultats. Qui passa de la primera pantalla? Qui va més enllà dels 10 primers resultats i mira l'11 o el 12 o el 13? Com aprendre a gestionar milions i milions d'informació potencialment útil de qualsevol tema? Més igual si esteu mirant temes personals o temes professionals. Més igual si us interessa la carrera del Ronaldinho, el cultiu de les orquídies en captivitat, més igual. Sigui el que sigui, està sobresaturat d'informació. I cada cop n'hi ha més. Com es gestiona això? Tot aquest còctel, encara hi podríem afegir a un altre, que vosaltres sou joves i no em sento còmode amb això que estic posant aquí. Quedeu-vos amb la idea de la tendència. Ja aquí es comença a divertir posant nom a tot el que passa. La generació Y, la generació Einstein. Abans ja veníem de la generació X i la generació X, etiquetes, etiquetes, etiquetes. Però el que sí que és cert és que la generació actual té una exposició al fet digital més alta que les anteriors. I això té que portar canvis. Això té que portar canvis. Un nano que s'ha criat jugant amb la Play, amb un simulador de carreres a cotxes brutal, per només 50 euros, quan el portes a una plataforma d'aprenentatge d'e-learning, que és un foro i un document, diu, me falta algo. No? No hi ha simuladors, joc col·lectiu, no sé, altres recursos. Bueno, tot això té conseqüències, moltes, i aquí no pretenc fer veure que faig una anàlisi, perquè no l'estic fent, molt simplista l'explico. Però jo crec que el que defineix el que està passant a internet avui són aquestes 3 paraules. Barreja, crea i comparteix. I crec que està passant a internet, i no només a internet, crec que també està passant a tot arreu de la societat. Vull dir, la gent està en dinàmica de barrejar el que té, crear coses noves, barrejar amb les coses que té i compartir el resultat. I aquí la SGAE ho té fatal. La SGAE diu, no me toquis les cançons, no me'ls barregis i prova de tu compartir-les. Va en contra de la línia de flotació, de la lògica que estem fent servir. Aquesta lògica de barreja, crea, comparteix, que m'agrada molt, és la que explica YouTube, és la que explica moltes coses, i m'agrada encara més d'on te l'he treta. No me l'he inventada jo, tinc molt poca imaginació. L'he treta de els cereals que esmorza el meu fill als matins. Aquest és el meu nano, es diu Pau. Ens va fotre un pinyo amb les escales que va quedar a la... El metge ha dit que més endavant, que ara no em preocupi, que ja, quan se li acabi de fer la boca, li arreglem. Vale, vale. Li vaig dir, a la foto li vaig dir, tanca la boca. No em vol, pobre. Està sempre així. Aquesta foto me la guardo amb molt de carinyo. La vaig fer el 2 de novembre, ho recordo bé, perquè l'1 de novembre era festa, dijous. 2 de novembre, divendres, pont, el papa esmorzar a casa. I pillo el nano esmorzant això. Accepteu-me que no és una foto estranya, que no és una marca de cereals rara. Jo no compro, no sé, són normals aquests cereals, no? Fins ara aquests cereals pel darrere sempre portaven exercicis per la mainada. El públic és objectivament petit. I sempre posaven al darrere, si els recordeu, posen al darrere, posa... Encuentra el camino más corto hasta el queso. O sigue la línea de puntos y descubrirás la figura oculta. O colorea este dibujo. Mira el que posen ara. No siguis mindonguis, per què no te crees tu el teu politono pel telèfon mòbil? No dic que te'l descarreguis, he dit crea-te'l. M'acosto més. Llegeixo, pels del final. Aquí posa, crea tu propi tono. Entra en mixcreation.com, normal. Crea tus tonos más cool y escala la cima de las listas de éxito con el mezclador de tonos Ringtone Mixer. Això ho veu la meva mare i li dic, mira nen, demà esmorzaràs un entrepà. Jo això no t'ho compro, d'acord? Vale? Perquè l'ho compro. I mireu aquí, mezcla, crea, comparte. Està claríssim, mezcla, crea, comparte. És el que els estem empapant
a la mainada, aquest nano quan tingui, ara té 9 anys, quan en tingui 20, i no li vinguin amb rotllos que no s'escargui cançons d'internet. Que no li vinguin amb rotllos. S'està estructurant d'una altra manera. Però la lògica aquesta de jo comparteixo, i jo pillo el que trobo i barrejo per crear, això és imparable. Això és imparable i n'estic convençut. És que hi ha el marc legal que no ho permet, esteu a justícia. Pues mira, el marc legal canviarà. O s'adaptarà, o jo què sé. Però el que és segur és que no es quedarà com està. Aquest, no sé si heu vist aquest anunci. Us el passo. Anunci de l'iPod Touch, de l'Apple. Aquest anunci ho va fer un nano de 15 anys combinant imatges que havia a la xarxa, algunes d'elles amb drets legals d'Apple. El tio va agafar, va pillar diferents imatges i ho va pujar al YouTube, perquè li agradava l'iPod Touch. I s'avorria, suposo, jo què sé. Però el cas és que va agafar això, ho va fer, perquè no sé si heu provat mai d'editar vídeo, però és increïblement senzill editar vídeo. Editar vídeo no és difícil, només hi ha dues persones, els que ja ho han intentat i els que no ho han intentat. Els que no ho han intentat diuen que és difícil. Els que ho han intentat fan vídeos i es posen a YouTube. Només hi ha aquesta diferència. Qualsevol de vosaltres, si feu servir un ordinador Apple, ho teniu més fàcil. Però si feu servir un ordinador PC, que és el que faig servir jo, tots els Windows del món mundial porten de sèrie un software que es diu Movie Maker, que és per editar vídeo. L'heu provat? No l'heu provat. És l'única diferència. Si saps fer PowerPoints, saps fer vídeos. El nano ho va agafar, va fer això i ho va publicar a YouTube. Els Apple ho van veure i tenien dues opcions. Denunciar-lo, perquè tot era pirata, tot. Era pirata tot, estava fent ús de marca, tot estava mal fet. O el que varen fer, que és trucar-lo, comprar-li i fer-lo servir com a anunci de marca. A la tele, el van treure per la Super Bowl, no aquesta, la de l'any passat. Són dues actituds, eh? Però això és imparable. Abans sempre seria dir que la informació és poder. Ara hi ha un matís, és poder si la comparteixes. En un escenari on la gent comparteix la informació peer-to-peer, jo aprenc coses a la mesura que un col·lega m'ho expliqui, el col·lega que sap coses i no m'ho explica és un mangui. El col·lega que sap coses i m'ho explica és un col·lega. Però si saps coses que jo necessito i no me les estàs explicant, ets un mangui. La informació és poder si la comparteixes. I la paraula dominant del que està passant és el peer-to-peer, col·lega-col·lega, o si no, share-compartir. Això és la regla, el manual d'ús de qualsevol cas ara només diu una frase, comparteixo. Si no ho comparteixes, tu mateix. Però llavors no demanis que jo t'expliqui coses a tu, perquè has trencat el circuit de comunicació. És en aquesta lògica que hem d'entendre el que està passant, el que s'està proposant en coses com ara, per exemple, a Catalunya. És fomentar aquests espais d'anem a compartir, perquè és el que toca. El que necessitem per créixer col·lectivament. Un sol ja no pot tirar. Llavors hem de crear espais de trobada on te compartim. El paradigma de particulars utilitzant la xarxa per a compartir, particulars utilitzant la xarxa per expressar-se i fer bullir l'oll entre nosaltres, són els blogs, els anomenats blogs. Març 2003, no n'hi havia. Març 2007, 70 milions. Creixent a un ritme de 120.000 al dia. Febrer 2008, 125 milions. És imparable. La gent, quan té la capacitat d'expressar-se i quan té la capacitat d'opinar, doncs ho fa. I el mitjà és digital, doncs digital. Jo quan era encara més jove que ara, feia fanzines. Ara faria un blog. Corba d'edat de la gent que té blogs a Espanya.